Bon dia. Bon dia. Nosaltres som Esther i Amanda i volíem explicar-vos que estem en Extinction Rebellion perquè tenim por. Tenim por de que algun dia el nostre poble se quede baix l'aigua per l'augment del nivell del mar. Tenim por de que continuem fent megaprojectes com el de l'ampliació del port de València que arrasen amb el territori, arrasen amb les cases i les persones que viuen en elles, amb l'horta, que damunt ens duen més contaminació a l'aire de la ciutat i que desestabilitzen més encara l'economia local. També tenim por de que algun dia tota l'aigua potable quede contaminada per nitrats i de més elements que venen arrastrats per la ganaderia industrial i per tots els agroquímics que se fiquen en l'horta. Tenim por de que l'escassetat de minerals, els minerals que s'utilitzen en les energies renovables i en els aparells tecnològics, ens duguen unes guerres climàtiques. I en general ens mobilitza aquesta por perquè és un escenari realista fent un anàlisi de la situació, però per damunt d'aquesta por estan les nostres ganes de canviar les coses, no? I des de la col·lectivitat pensem com se poden fer els canvis estructurals que necessitem a la nostra societat, perquè fa falta un canvi cultural i imaginar un horitzó que siga desitjable per a les majories socials i que siga, òbviament, sostenible i ecològic. I les accions individuals al final tenen el seu pes i són importants, però sense un canvi col·lectiu, sense una organització col·lectiva des de les bases, el canvi serà el que manen des de dalt, no? I en això estem fent nosaltres la pressió. Bàsicament, Extinction Rebellion va sorgir en el 2018 en el Regne Unit i s'ha esparcit per tot el món, no? I ara estem actius en més de 150 països. Tenim 4 demandes, diguem. La primera és dir la veritat. Els mitjans de comunicació no estan dient la veritat respecte a la crisi climàtica perquè segueixen els interessos corporatius del creixement econòmic. I és una denúncia que fem amb molt ímpetu perquè sense informació no hi ha acció. Si tu penses que està bé, que estem bé, no vas a actuar perquè penses que tot anirà bé i que el govern actuarà per tu. La segona demanda és crear assemblees ciutadanes. Nosaltres ens basem en el model d'assemblees ciutadanes que són una recopilació de persones que representen a la societat en varietat d'edats, en varietat de gèneres, en varietat d'origen, en altres varietats, i que puguen prendre decisions per les persones, per tots nosaltres, de manera col·lectiva, més enllà dels interessos dels lobbies i de les empreses. I la tercera demanda és actuar ja. Arribem tard, fem tard per a l'acció climàtica, però caure en l'errotisme i dir que ja és massa tard ens lleva a la vida, no? I continuarem així, continuarem demanant, i l'última demanda, que és la demanda 0, que engloba totes les altres 3, és la justícia climàtica. Partim des d'un coneixement que el nord global explota els recursos del sud global. I si volem aquesta transició ecològica ha de ser amb focus en les persones i sobretot en les persones que hem estat explotant al sud global des de la colonització. Així que aquesta és la nostra filosofia i la nostra forma d'acció són accions directes no violentes en els carrers i simplement cridant l'atenció sobre diferents temàtiques. Alguna cosa més? Només apuntar una cosa que, com bé dia un professor nostre, que sabem que anem a col·lapsar, no n'hi ha altra, però el que anem a intentar fer és col·lapsar el millor possible i de la manera més justa per a totes les persones del planeta. I l'últim ja per acabar, dir-vos que òbviament estem vivint temps molt difícils i sobretot el més difícil és assimilar el que ens està venint damunt i que ens sentim molt impotents front al que ens està venint. Aleshores, aquestes coses s'han de parlar i és perfectament normal que se sentiu tristos, impotents com siga i que tenim la nostra taula oberta perquè vulguin anar a parlar. Estem ahí per escoltar-vos i entendre-vos. Moltes gràcies.